mateix és un solo, és un solo de Sid, que a través de la poètica de l'absurd parla de la mallorquinitat i de l'impacte del turisme, que és un peix gros que es menja a la costa. També parla dels anhels de grandesa, de l'enyorança de ser petits, de com et pots perdre tu mateix cercant alguna cosa millor que et diuen que has de ser, i tot això a través de les vivències d'un pallasso i sense paraules. I un dia d'hivern estava un racó d'aquests de Mallorca que estan pensats pel turisme, no? I quan hivern no hi ha ningú en aquest lloc. I res, quasi que si tanques els ulls en aquells moments pots sentir el peix respirar. La música de l'espectacle l'hem fet amb el Sasha Agranov, que és un cellista molt flipant i un compositor. I res, vam començar a gravar tots els sons possibles, el que se'ns acudien, que podíem fer els diferents objectes que utilitzem a l'espectacle, el grinyolar de la fusta, les cordes com es tensen, la fricció del ferro, i tot això ho vàrem barrejar amb les tonades d'esfeinar. El procés de creació de peix ha estat un procés llarg, a foc lent. Vam poder fer moltes mostres del procés de creació i compartir-ho en públic i tenir molts feedbacks que ens ajudaven molt a anar cosint l'espectacle, saber què funcionava, què no. Primer vaig començar fent tota la investigació en dues escales d'equilibri, fins a trobar un vocabulari que em sentís còmode i que parlàs per ell mateix. Paral·lelament de totes les investigacions a les escales, vaig començar a fer tot de peixos, peixitos i peixots amb fusta, ferro, material reciclat, i que cada peix té la seva sorpresa i cada artilugi que surt té la seva autonomia i té la manera de relacionar-se amb el pallasso també. Han acabat sent uns artistes més de circ. L'últim any vam convidar l'Ada Vilaró a que encara ens ajudés més en aquest procés, i amb ella el que vam fer va ser ordenar tot el material que teníem, i a partir de molt treball d'improvisació, molt treball de taula i d'escriptura, vam acabar de cosir aquest trencaclosques i que totes les peces més o menys encaixessin com ens agradava i que el peixet comencés a nedar tot sol.